L'associació veïnal Casc Antic d'Alfafar ha exposat una exposició meravellosa, homenatge a la dona, vida quotidiana de la dona d'Alfafar. Nosaltres hem volgut conèixer el perquè d'esta fantàstica exposició. Estem amb Javier Juan, que és el president de l'associació de veïns Casc Antic d'Alfafar. Javier, bona vesprada. Molt bona vesprada, encantat. Bueno, estem en un lloc clau, en una sala meravellosa, i estem davant d'una exposició amb unes fotografies també meravelloses. Volem conèixer el perquè d'esta fantàstica exposició dedicada a la dona d'Alfafar. Bé, primer el lloc, l'enclau que tu dius, és el Centre Instructiu Musical d'Alfafar, centre on s'hem criat la majoria des de l'associació veïnal, i el motiu va ser s'ajuntaren amb la directiva i pensàrem en fer un reconeixement a totes les mares, abueles i abueles del poble que han lluitat tant perquè nosaltres tinguem una vida millor i que menys que fer un homenatge a nostres mares, anem a dir, en aquest cas ma mare està en una de les fotografies, l'abuela d'ell, en reconeixement a la dona del poble treballadora, treballadora i més treballadora, que anaven al camp, treballaven tant en casa com en el camp, i això és impagable. Una recopilació de fotografies que estan en blanc i negre, no per estètica, sinó perquè són fotografies. Quants anys poden tindre algunes d'elles? Pues algunes d'elles tindran més de 120 anys. Sí, algunes d'elles tindran, i la mitjana estarà en 60 anys, 50-60 anys. És a dir, recuperar aquestes fotografies ha estat un treball, un gran treball. Pues no ha sigut tant, perquè la gent ha col·laborat en el moment que demanàrem als veïns i veïnes d'Alfafar, demanàrem ajuda, perquè clar, això són fotos que tenien ells guardades en sa casa. Ha sigut pràcticament fàcil, per a nosaltres ha sigut molt fàcil, el poder fer l'exposició, que ha sigut, bueno, ara ho veureu. No sé si la gent que ha visitat, que està visitant l'exposició, es reconeix, no?, les fotografies. Suposa que molta emoció, no?, en veure les seues fotografies. Ui, així hi ha gent que diu, ai, però si estàs fulanita, gent major. Pues esta reconeix, està, no? Clar, es reconeix a d'ella, a sa abuela i a la seva bisabuela, i te quedes així que tu, jo moltes fotos no sé qui són, i evidentment, quan me sorprèn la emoció que tenia molta gent i molta gent que s'ha posat a plorar en veure si a sa mare, per exemple, que falta de joveneta o aquestes coses. Estem parlant d'unes fotografies d'un Alfafar molt diferent, no?, al que tenim ara. Totalment diferent. Un Alfafar que tindria 4 o 5.000 o 6.000 habitants com a molt, que era tot horta, que ara ja no ens queda pràcticament horta, i que érem, tots els coneixíem. La veritat és que era com una aldea, que dic jo. Érem una aldea on tots es coneixíem i tots era la tia Amàlia, la tia Pepica, la tia Chávez, la tia... Tots eren ties i tots podies sopar tranquil·lament en casa de qualsevol perquè eren com a de la família. Dins de les coses que tenien els pobles, que sempre saps que... Bueno, els intríngulis, els intríngulis. Sí. Javier, has parlat precisament d'una paraula clau com és l'horta, i així en l'exposició també hi ha una representació, no?, de com les dones també treballaven eixe camp de sol a sol. Sí, sí, sí. Així les dones del poble d'Alfafar, la majoria, el 90%, per no dir-te, el 99%, han anat a treballar a l'horta com un home. Exactament igual. A collir, a segar, a rebutjar tot. Les dones del poble, totes han anat a treballar i coneixen tant l'horta i tant la marxal, que és una part nostra molt important, com el pot conèixer un home. Sí, sí, sí. Javier, t'acompanya Javier Soria, també, que és el secretari de l'associació veïnal. Anem a parlar amb ell, si vols, me deixes per ací, perquè vull que me contes. Esta no és l'única acció que fa l'associació. Com naix esta associació i quines són les accions que fa? Vale. Bona vesprada a tots. L'associació, entre Javier i jo pensàrem
naix en l'època de la pandèmia, per desgràcia, i entonces ahí tenim uns mesos que no podem fer res, no podem actuar, encara que per les redes socials ja anaven deixant-se a veure. I ja ara, quan ha escampat un poquet aquesta pandèmia, pues és quan ja hem dedicat a fer això. L'altre dia també farem una xerrada de temes de la dona, com era, com és ara, com actua, tema d'igualtat, i poquet a poquet pues, anem a començar a anar fent les activitats que fins ara no hem pogut fer per el tema de que hem estat pues, pràcticament dins de casa. Sí que és de veres que així ens ha agradat molt, com diu Javi, han col·laborat molta gent en fer, en donar-nos aquestes fotografies per a poder-les emmarcar com mireu així. A part de que Javi ha dit també lo de l'art, tinc que dir que som molt de Marchal i quasi i tots els estudis i les gestos són més de Marchal, que és l'arròs, que d'Horta, però així no hi tot. Entonces, les nostres mares, com ha dit ell, treballaven quasi totes en el camp. Després, quan vingué un poquet el tema de la indústria, moltes mares nostres, a part del camp, algunes al camp, altres, pues, per exemple, polimentaven, fent llavors també d'igualtat en els homes, i perquè jo recordo que ma mare, per exemple, i les amigues, pues, quan jo era xicotet, me'n recordo que estàvem polimentant baix de casa i ajudant als homes, a banda de després fer la seva faena diària de la casa i de portar-nos a nosaltres, que també era prou difícil, perquè alguns de nosaltres també eren durers de pelar. Entonces, vull dir-te que ahir les nostres mares i les nostres iaies pues, han tingut que treballar molt en aquella època, moltíssim, molt més. Les d'ara, a lo millor, se dediquen més a treballar, consideren un treball més fixe, més tal, però les nostres mares eren treballar i treballar i tornar a treballar. Embarassades, en el que siga, també a treballar. N'hi ha que tornar el pa a la casa. Com fora, sí, sí, era treballar tot per la casa, tenien que, ja saps, en aquella època, ajudar a l'home a lo millor és el que se n'anava, a lo millor 12, 14 hores a treballar, ells les que estaven més en casa, però també estaven treballant, aportant el que podien i damunt portant la família, que era molt difícil en aquella època. I Javier, parlant de família, la família serà la protagonista de la vostra següent exposició que està ja preparant-se. Sí, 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 nosaltres el que tenim clar és que no anem a parar, anem a estar fent exposicions de tot tipus, d'estes, pues, a lo millor de temes de monuments, de temes de fotografies antigues de lo que era el nostre poble, i tot això en la finalitat que té l'associació, que és el poder, aquestes activitats o aquestes costums que s'han perdut per els anys, poder-les recuperar a base d'això, a base de tindre una història gràfica que ens demostra o ens diu com eren abans, què coses feien i que nosaltres podem recuperar en l'actualitat en memòria dels nostres antepassats. Javier, pense que és molt important aquesta última idea que ha plasmat Javier també, no? Això de recuperar i de sobretot pues, posar damunt la taula, no? I mostrar a la joventut d'ara com se treballava i com se vivia fa molts anys. Mira, el tema de recuperar és la tradició del poble, inclús del poble valencià. La selecció veïnal estem per intentar retornar-nos al passat, perquè el present ja el tenim, però la idea és el que perd la tradició i perd els arrels per la identitat. Tot és un problema d'identitat. El poble valencià, i Alfafar és en part del poble valencià, té que retrobar-se a si mateix, pensem. I nosaltres estem per la llavor de retrobar el poble, retrobar els costums, que són tradicions que s'han perdut, com xocs de xiquets, xocs de... Avui en dia tots els xiquets tenim molts fills i tots tenen ordenadors i tenen històries, i abans hi havia més imaginació, perquè no hi havia ni xoquets. Tot estava a l'Horta i la Marchal per a jugar. Entonces, volem retornar a poder fer que la gent sàpiga de la seva història, perquè si no se recorden de la nostra història, estem perduts a perdre la identitat.
Moltíssimes gràcies, Javier. Enhorabona, Javier, també per aquest treball i continuarem ben pendents d'aquestes fantàstiques exposicions. Gràcies. Moltes gràcies a Televisió L'Horta, que sou uns cracs i estic molt agraït jo personalment, l'associació veïnal, però sobretot jo perquè tinc amics dins de vostra cadera que sou el millor en València del tema de tractar la llengua, de tractar els costums, sou la millor televisió, ho dic jo, de tot cor, així en la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies de part de tot l'equip. Gràcies, Javier, i gràcies, Javier gràcies Soria. Gràcies a vosaltres. La dona, en una fantàstica exposició que recull la història d'Alfafar, així en el Centre Instructiu Musical.